acostar la ciutadania a lo que és l'Ajuntament, a lo que és la institució. Una cosa en la qual volia donar exemple era una baixada de sous. Farem una baixada de sous del 20% de tots els càrrecs electes. També, pensant que arriba a la ciutadania aquesta manera de noves maneres de governar, tinguérem una rebaixa progressiva que estem fent fins ara encara de la rebaixa de l'IBI, rebaixa de les taxes de l'escola de música, de l'escola permanent d'adults i dels accessos a les diverses borses de treball que s'estan gestionant des de l'Ajuntament. Doncs estem en deute zero i podem fer bandera d'això i estem ben orgullosos. En principi, estem, que també era una de les altres propostes que duíem quan se presentarem a les eleccions, era tornar a remunicipalitzar el servei de la neteja viària, en el qual estem ja teníem prou avançat i estem en ell. Ara mateix anem a treballar en una rehabilitació de la Marxal. Des de la Regidoria de Promoció Econòmica hem apostat per fomentar la inserció laboral de les persones desocupades i el que hem fet és millorar l'atenció tant de l'Agència de Desenvolupament Local com realitzant i gestionant diferents programes d'ocupació, així com el taller del Molí de Valls i diferents programes que hem anat realitzant al llarg de l'any. El nostre objectiu en la Regidoria de Comerç, quan vam entrar a governar, era dinamitzar i promocionar el comerç local i hem fet algunes accions com són la ruta de la tapa, el Tastam, que no s'havia fet mai abans i que ja portem dues edicions amb un èxit d'assistència de públics. També hem realitzat la Fira del Comerç, la varem reprendre i enguany estem molt contents perquè es va duplicar l'assistència de participants. En educació el que estem fent és no limitar-se no només a la competència de manteniment dels centres, que en principi seria el que hauríem de fer com a municipi, però també estem fent una mena de coordinació entre les diferents escoles, entre els equips directius del municipi, entre les AMPs del municipi, realitzem activitats per a que hi hagi un pla de convivència entre xiquets i xiquetes de tot el poble que estan escolaritzats així, i per a fomentar una ciutat educadora. Respecte a policia local i seguretat ciutadana, el que estem fent és aproximar molt més aquesta policia al ciutadà. En joventut hem augmentat molt la programació d'activitats dirigides a ells i a elles. Una de les altres coses que estem fent és crear espais, com ara per exemple la sala d'estudi, que hem aconseguit que hi hagi una sala d'estudi al municipi que estigui oberta també els caps de setmana, i això és un gran avantatge per a ells i elles per a que puguen estudiar en èpoques d'exàmens i durant tot l'any. Pensem el que ens queda de legislatura, podem acomplir al màxim el nostre programa electoral per una banda i també establir el que són les demandes dels veïns o associacions, que potser antes des de fora no tenen enteraves i ara sí que estem enterant-se, moltes són molt dignes i per tindre en compte i intentar donar-li la màxima resposta.